Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. Avui dimecres, dia 20 d'abril, i després de 2 anys de restriccions en determinats espais interiors, la mascareta ja és història. Això sí, a llocs com farmàcies, el transport públic o centres sanitaris encara serà obligatori l'ús de la mascareta. Però què en pensa la gent de l'eliminació d'aquesta mesura? Està a cert punt bé, però crec que s'hauria de continuar una miqueta més. I més passant ara mateix aquests dies de la Setmana Santa que hi ha hagut ambient per tot arreu. Jo crec que sí. Jo crec que com a mínim 8-10 dies més s'hauria de portar la mascareta. Obligatòriament a tot arreu. Jo penso que molt bé. Que ja tocava perquè en part ja ha sigut molt de rotllo, molt de tot i pues ja era hora. En què ara sí, ara no, i al final que ja pues, decidíssim que prou, jo ho trobo molt bé, respectant les opinions de la gent, la que no i tot, però per mi jo ho trobo un avanç. Pues trobo que bueno, és una mesura que ha arribat una miqueta pronta, crec, perquè ara després de festes ja haurien de prendre una miqueta més de mesures i una miqueta més de temps i després que cada un que faci el que vulgui, diguéssim. Si jo crec que segons el lloc que te trobis o l'espai que tingues, te la fiques o no, això ha de ser més que més cada un lo que vegi i opine. Yo creo que llega bien. Que llega en el momento ideal. Sí, porque la incidencia de coronavirus está bajando y yo creo que llega a tiempo, vamos. D'altres persones afirmen que, per seguretat, de moment continuaran portant la mascareta, especialment en llocs concorreguts. Trobo que jo sí que la portaré, perquè hi ha molta gent, jo no sóc d'aquí i la vull portar. Jo, com a persona que em considero en un poquet de trellat, jo vaig a seguir portant-la. Ara mateix estem menjant i per això me l'han llevat. Però a mi no pareix correcte que d'un dia per a l'altre tot s'hagi oblidat. Ho havíem passat prou mal i a dins dels treballs, per exemple, és molt difícil pensar que tu no vas a contagiar-te ja més. Encara que es quede com una grip o com un constipat normal, pense que en un poc de coneixement tenim que tornar, o sigui, no veure una normalitat com allà que s'ha oblidat tot. Jo pense posar-me-la i pense que el meu home també. Tot i que s'elimina l'obligatorietat de manera general, el Reial Decret recomana el seu ús per a les persones vulnerables, així com també en els espais tancats d'ús públic, on les persones hi romanen durant un temps perllongat. En l'entorn laboral, els responsables de prevenció de riscos laborals els podran determinar la necessitat de continuar fent ús de la mascareta d'acord amb una avaluació del risc.